ha pensat que la reforma de la Constitució és un tema que no importa si votes. No n'hi ha tingut masses de reformes i, per tant, un pot creure que aquesta reforma la pot perfectament fer dos grups, el Partit Socialista Espanyol, el PSC i el Partit Popular. Se'ns ha donat un argument que semblava de pes. És un argument que sempre funciona en política, que és la por. La por és un bon argument en política. Si no fem això, els mercats ensorraran la deuda espanyola. Si no fem això, l'economia caurà. I afortunadament sempre hi ha, sobretot en els partits majoritaris, gent que vol salvar Espanya. I en aquest sentit, salvar Espanya significa posar unes formes d'una determinada política econòmica que fins feia molt poc temps el partit del govern espanyol rebutjava. Aquesta política econòmica, que com que deia sovint el Partit Popular quan la plantejava, ara de cop i volta no hi ha pitjor que el convers. Han fet aquests canvis llei. I no una llei qualsevol. La llei de lleis, que és la Constitució. Mirin, els que em coneixen saben que jo sóc un vell federalista. Cada dia sóc més independentista. I això és el resultat de que quan no t'estimen, de quan a dalt poden posar bèstia grossa per bo, perquè sóc aquest més els bous que les bèsties grosses, fan que no tinguis més remei que buscar en els teus i en el teu país aquells que et poden entendre. Jo sé que en aquest ple hi ha prou regidors, suficients regidors, per aprovar aquesta moció. I estic segur que hi haurà regidors d'alguns grups que no sé si per disciplina de partit votaran una altra cosa, malgrat que molts no són del partit, perquè això s'encalli. Miri, jo demano una cosa que m'assembla que cap de vosaltres negaria a qualsevol ciutadà de Girona, si li pregunta. La gent té dret a decidir. Una llei d'aquest abast pot ser fet sense que les persones puguin dir el que pensen? Jo que ja fa anys que estic en política, recordo el referèndum de l'OTA. D'entrada sí, d'entrada no. I sé que Catalunya i el País Basc van votar contra. I això, malgrat que la major part de l'Estat va seguir la por, pel que es plantejava, va donar força a les esquerres, va donar força al nacionalisme per dir nosaltres som diferents i no ens deixem portar bé. Aquesta proposta va d'aquest sentit. Una cosa tan senzilla que els diputats i senadors gironins tenen en la seva mà la possibilitat de fer el recurs perquè hi hagi referèndum. Em sembla que somriure'ns i llegir la llei, eh? I hi ha un pas que aquests diputats i senadors poden cobrir. Demanem això. Demanem que facin cas a qui els ha votat. Que no ens deixem prendre el que és una cosa que ens ha costat. I mentre estiguem a l'Estat espanyol, el que passa a Espanya ens incumbeix. I que sigui per rebutjar. I per tant, convé ara i aquí que l'Ajuntament de Girona, que l'Ajuntament ple digui d'una manera ferma: diputats, senadors de Catalunya, doneu-nos un cop de mà, feu possible que un poble pugui expressar-se. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo voldria, en primer lloc, fer una palesa, manifestar una petita alegria que m'ha donat ara el senyor Boi, que ja va manifestar fa temps. Si el vol, imagino que tots els aquí presents ja s'imaginen que jo no sóc un vell federalista, que més aviat sóc un vell independentista. I estic molt i molt content que vells federalistes ara doncs es posicionin en aquest sentit. Penso que això és molt positiu i que és el resultat d'un procés perfectament comprensiu. En segon lloc, voldria deixar clar també que des del nostre punt de vista, el grup municipal de la CUP, volem fer palès que quan veiem que s'escenifiquen acords entre els dos principals partits a nivell espanyol, el PP i el PSOE, des de Catalunya hem de patir. Hem de patir perquè malament no veiem. Quan es posen d'acord, nosaltres acostumem a sortir-ne perjudicats. També deixar clar
En tercer lloc, que des del nostre punt de vista, el que els ciutadans del nostre país, i en general de tot arreu, no podem acceptar de cap de les maneres, és que des dels mercats se'ns imposin mesures de forma antidemocràtica. No podem acceptar de cap de les maneres que la dictadura dels mercats s'imposi a la democràcia i al ciutadà. Vull manifestar que el nostre grup municipal, en aquesta moció, ens trobem amb la contradicció de que, per una banda, nosaltres podríem votar-la a favor, però nosaltres no aspirem a reformar la Constitució espanyola, perquè pensem que és irreformable tal com estan les coses. Nosaltres aspirem a tenir una Constitució catalana. I dintre d'aquesta Constitució catalana nosaltres defensaríem un referèndum per rebutjar els abusos del capitalisme que s'estan produint actualment a nivell europeu. Nosaltres, tanmateix, manifestem que ens abstindríem en aquesta votació, però si el senyor Lori, la senyora Tarés, el grup municipal d'Iniciativa, estiguessin d'acord en incloure en aquesta moció que, a més, el referèndum que proposen s'inclogués també la possibilitat d'assenyalar que es pogués celebrar un referèndum d'autodeterminació, nosaltres el votaríem a favor. Moltes gràcies. Es passen el dia dient que Catalunya no vol això. Es passen el dia dient si la sensació que es pren farà mal a Catalunya segur. Escolti, Catalunya, el 70% dels diputats que representen Catalunya la setmana passada a les Corts Generals van donar suport a la reforma constitucional. El 70% dels diputats catalans al Congrés dels Diputats han avalat la reforma constitucional. I tant catalans són els diputats del PSC i del Partit Popular com els diputats d'Iniciativa, d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió. Per tant, no s'apoderin de Catalunya, no s'apoderin de la representativitat de Catalunya perquè no en tenen cap dret. Tots són partits catalans i, per tant, Catalunya i el catalanisme, malgrat el president Mas i el contrari, està representat i s'ha tingut en compte a la reforma constitucional. No el nacionalisme, no l'independentisme, que això ho pot subscriure, però sí el catalanisme que representa almenys i jo m'hi sento representada pel Partit Popular, PSC, suposo que serà el seu, com els he dit. En definitiva, la reforma constitucional ha tingut el 90% de suport del Congrés dels Diputats i, com he dit, el 70% dels diputats de Catalunya. I, per tant, en aquest sentit, jo crec que és, ja ha quedat demostrat, que és una bona reforma la que es fa. Pel que fa al referèndum, senyora Lòria, no acabaré pas sense parlar-hi, eh? Bé, vostè sap, i a més ho explica, ho diu la llei, perquè vostès puguin demanar un referèndum, que és que el 10% dels senadors o el 10% dels diputats ho signin i ho firmin. Bé, si aconsegueixen el suport, ho podran fer, si no l'aconsegueixen, que sembla que és el que els està passant, no ho podran fer. Nosaltres creiem que no es podia fer un referèndum per l'urgència de prendre aquesta decisió, per la necessitat imperiosa que teníem de reformar la Constitució en aquest sentit, perquè és una mesura molt important a prendre per lluitar contra la crisi econòmica i, a més, alhora, perquè creiem que és com una mica contradictori fer un referèndum a tot Espanya que té un gran cost econòmic preguntant o explicant a la gent que voti per dir-li, escolti, voti que gastarem menys, però ja ens hem gastat els diners fent aquesta campanya. Crec fins i tot que és una mica contradictori, però bé, el que ens fa premiar o el que ens fa defensar el no al referèndum és sobretot l'urgència i la necessitat. Miri, fa un any aquesta reforma constitucional el meu partit ja l'havia plantejat, el meu president nacional, Mariano Rajoy, ja l'havia presentat. Amb això hi ha una raó, algun partit ha canviat, no és el Partit Popular, precisament. Fa un any el meu president l'havia plantejat, en aquest moment per necessària, no va tenir el suport que hauria d'haver tingut. Ara hi hem donat suport, primer, perquè no volem anar en contra de la coherència del que havíem demanat fa un any, però sobretot perquè si fa un any consideràvem que aquesta reforma era necessària, en aquests moments creiem, i ho creiem fermament, que és del tot imprescindible que es fes com s'ha fet. Moltes gràcies. I com que ens sembla que no hi ha temps de tractar aquest tema correctament, i com que hi hauria moltes qüestions que s'haurien de tenir en compte i creiem que no hi ha temps de tenir en compte, i com que estem d'acord amb Daniel Linerari, que convertir-nos en ocupes del futur considerar el futur l'espai de descàrrega i l'abocador de les escombraries del present no ens portarà a una vida millor, sinó tot el contrari, ens estimem. És per aquest sentit que nosaltres, tot i manifestar-ho en un moment que no estem d'acord amb un sentit etern, aquesta reforma, que s'ha obviat i s'ha exclòs
els catalans, a l'hora de poder plantejar, inclús introduir elements de la forma de la norma bàsica de la Constitució, entenem que ens hem d'extendre, abstenir en aquesta moció, tot i que recalcar que no estem d'acord en com s'ha dut a terme i que és el que ha deixat i exclòs a Catalunya en el moment tan important de decidir com era la reforma de la Constitució. Una proposta amical. Si vostès, si vostè voten aquesta moció, si vostès voten aquesta moció, la guanyem. Si vostès voten aquesta moció, la guanyem. Per tant, penso que seria una bona lliçó que donaria... No es posi nerviosa, no es posi nerviosa. Podíem decidir a la ciutat de Girona. No vaig demanar permís al partit. No, és que jo no demano permís al partit per arribar amb les meves convencions. I això és una bona manera, senyora Pia, perquè continuï fent política. Perquè si el seu discurs l'agafen els seus adversaris, ben pocs pots tindre el PSC al llibre. Els recomano als seus adversaris. Agafin el discurs de la senyora Pia Bosch. I diguin, no, no, és que aquí el que cal és fer el que diu la teva direcció. És això, perquè els 25 diputats del PSC fa uns anys no es van presentar amb el programa electoral el que vostès estan fent ara. I això els hi passarà. I això els hi passarà. Perquè hi ha una cosa molt important a fer política. No renunciar a les pròpies conviccions. Ja que vostè ha donat tantes lliçons, aquí no hi ha una. No renunciar a les pròpies conviccions. Jo he estat en el partit moltes vegades en minoria. El meu partit m'ha deixat dir el que jo crec. I no m'ha preocupat no estar a la llista del Parlament i estar al Parlament. No m'ha preocupat res, de la veritat. Perquè jo sé que en darrere dels ciutadans, els ciutadans que no somriguin, jo tampoc es somriguin, com vostè parlava, i m'hi diria que em feia gràcia. I no és un problema. Perquè en política, la veritat, es pot atendre algú una vegada. Fins i tot dures, si tu no vas i creus, es pot enganyar alguna cosa, però es pot enganyar sempre. No es pot enganyar sempre. I el problema, per mi, no serà que ho paguin vostès a PSC, que sempre he tingut un gran respecte i me fa pena que es converteixin en una franquícia. Me sap què? Perquè això ho pagarà el conjunt de l'esquerra. El descrèdit de tots. Que el Partit Popular, com que el vibrador, no li demano, és coherent amb la seva política neoliberal. I a la seva política d'entendre Espanya, una. És coherent. En Convergència, sols dic una cosa. Si vam estar per fer un referèndum de la Constitució espanyola, per què no hem d'estar un referèndum per la seva reforma? Quin canvi hi ha aquí? Vostès, PSC, perdó, PSOE i Partit Popular, han dit que si no s'aprovava això, què hi ha l'economia? Escolti, sols cal durant aquests dies com estan les coses. Sols cal veure els pobles grecs que han seguit fil per randa el que deia la Comunitat Econòmica Europea, perquè ja no és Unió Europea, és Comunitat Econòmica Europea, hem retrocedit 20 anys. Perquè el gran salt qualitatiu que van donar els europeistes va ser el Parlament Europeu, que no obre boca. Parla la Comissió, parla els governs dels estats, no parla. I és en aquest marc que així es va. Els que saben una mica d'història econòmica, sols cal veure les recomanacions que feia el Fons Monetari Internacional als països d'Amèrica Latina. Tots ells, seguint fil per randa al Fons Monetari Internacional, van quedar. Jo penso que depèn de les obres. Curiosament, fa pocs mesos, tots eren amics de l'Obama. Tots volien ser l'Obama català aquí. L'Obama fa totalment diferent del que fa la Comunitat Europea. No sé si ho diu molt bé, perdó. No sé si ho dic, però el meu pare, poc rigorós, però llegit, veig que fa unes polítiques d'inversions importants per tot. I ja que està de moda sempre dir que els problemes de Catalunya els tenim pel tripartit, pensi que el problema de la deuta
són la caiguda dels ingressos, no el malbar de terrenos. Quan cauen els ingressos, apareixen la deuda. I atenció, en política econòmica hi ha moltes, i amb això cap. Però si un no es pot endeutar per fer coses, tornaríem a la vinyenca en què canviar blat per un cabell. La política monetària pot ser neoliberal, com la que ara estan seguint aquests països, o pot ser d'altres menes. Això és el que jo demano, que la Constitució no me digui que sols hi ha una mena de fer política econòmica. N'hi ha més d'una, com voluntat tenen els governs i valentia tenen. Mirin, avui els gironins ens escolten a través del que ens cal, amb la rigorositat que Déu ens ha donat. Però vostès han de saber que el que votem aquí és important. I que estem disposats nosaltres a votar favorablement aquesta moció, perquè malgrat no estar d'acord amb una reforma constitucional de la Constitució espanyola, malgrat reivindicar la necessitat d'avançar cap a una democràcia catalana, cap a una democràcia independent al nostre país, sempre creiem que és millor donar la paraula a la ciutadania que s'expressi en un referèndum i no que dos partits prenguin una decisió instigats per dos líders polítics, alhora instigats pels mercats, que l'únic que volen és omplir-se les butxaques i els hi és absolutament igual les necessitats dels ciutadans. Per tant, responem afirmativament a la seva proposta. No, cap de riure. Per sort, els carnets de catalanitat encara no tenen vostès la màquina de produir-se i per tant, miri, fa molts anys que estan intentant no donar-nos a nosaltres el carnet de catalanitat, nosaltres ho som i ho serem sempre, de catalanistes, i no dependrem de que vostè ens otorgui aquesta condició o no. Igualment el senyor Oli, nosaltres som gent d'esquerres, ho serem igualment, li agradi o no li agradi bé. Dit això, es pot, en aquest cas, dir el que hem dit nosaltres, que ens abstindrem perquè allò que planteja aquesta moció no tindrà cap efecte sobre aquesta qüestió. Vots en contra, abstencions, la moció queda aprovada per 5 vots a favor, 3 vots en contra, 20 vots en contra.